Anem a començar l'entrevista amb la regidora del Medi Ambient de l'Ajuntament de Burjassot, Lluna Àrias, que també ve acompanyada de Dani, un dels agents de l'Agència de Sostenibilitat Local. Hola, bon dia, Lluna. Dani. Bon dia. Hola, bon dia. Molt bé. M'alegre molt de tindre-vos així, en el programa, i parlar de coses interessants d'ecologia. Anem a començar amb les preguntes. Quines activitats o projectes ecològics esteu organitzant? Bé, pues, la veritat és que no parem de fer feina en l'oficina de sostenibilitat i ara mateix pues, tenim en marxa diversos projectes als que se podeu apuntar. Jo vos recomano, per exemple, ara que comença a fer bon oratge, que pugueu aprofitar les rutes per l'horta guiades, que són gratuïtes i cada mes tenim habitualment dos jornades. Una és de passeig per l'horta caminant i te van explicant pues, els cultius tradicionals o bé el patrimoni hidràulic, i després tenim una altra versió de ruta per l'horta que és un poquetet més específica, que la tenim gràcies a la Societat Valenciana d'Ornitologia, perquè el que fan és vindre en els seus materials d'observació ornitològica i podem veure tots els pardalets que n'hi ha per l'horta en uns aparells que la veritat que normalment no tenim accés a ells i de veritat que canvia moltíssim de veure un pardalet només pel switch a veure-lo. Està molt bé això, per a que la gent se consciencie més de la naturalesa, de tindre més contacte també, conèixer-la millor, de forma pràctica, ja directa. Exacte, sí. No sols per reportatges o coses així, que també estan molt bé, però viure-lo és millor encara. I a més, pues, bueno, comptar en l'avantatge de que estan guiades pues, està bé perquè n'hi ha molta gent que per molt que vulgui passejar per allí pues, n'hi ha detalls que se li escapen i gràcies a que un guia t'ho va explicant pues, pots descobrir moltes altres coses. Clar, està tot ben... Tenen la gent la informació, poden saber tots els detalls de com se fa tot això, el veuen en viu, el tenen tot... Vamos, jo crec que està molt bé. Mira, estic desitjant d'anar jo també. Clar que sí, estàs convidada quan vulguis. Sí, anime a la gent que s'apunte a totes les activitats bones, ecològiques de l'Ajuntament, que estan molt bé. I bueno, ara mateix pues, també oferim el Burjabai, que està gestionant-se des de l'oficina de sostenibilitat, per si algú pues, vol gastar el sistema de préstec municipal. Està molt bé perquè cada vegada tenim més bancades i cada vegada ens és més útil perquè tenim més carril bici i més carrers d'ús compartit. Ah, sí, les bicis, per a que la gent vagi i pugui deixar-la en els llocs indicats i tot això, i així invita també prou a la gent a utilitzar més la bici. Això és molt important també. Sí, perquè n'hi ha vegades que igual n'hi ha persones que tenen goig per gastar la bicicleta, però bueno, bé perquè viuen en un tercer sense ascensor i es dona gossera de pujar-la i baixar-la cada dia, o bé perquè simplement no tenen bicicleta, pues està molt bé tindre l'accés a aquest servei de Burjabike. Això està molt bé també, sí. Sí, i lo dels sorts socials, per exemple, que també està molt bé. Ja hi ha acabat les places, no? Això. Sí, bueno, vam obrir un període de sol·licitud fins al dia 20 d'este mes i ara mateix pues, encara estan baremant les sol·licituds per a poder tornar a adjudicar parcel·les. És un projecte que la veritat que està tenint molt d'èxit perquè en total són 100 parcel·les ocupades majoritàriament per persones amb alguna persona dins del nucli familiar que no té treball, que estan aturades, i a banda tenim 13 associacions que treballen també cadascuna a la seva parcel·la. A banda, sobretot per a les persones desocupades, que són la gran majoria, no només és una font d'autoconsum de productes de la terra i fets per ells, sinó que a més suposa
pues, un espai d'encontre amb altres persones i amb ells mateixos, que moltes vegades quan es tracta de persones majors aturats de llarga durada, que en un moment donat pues, ja no és que busquen feina, sinó que busquen fins i tot el com omplir d'una forma creativa i bonica el seu temps, pues, troben així aquesta companyia i aquesta forma de fer-ho. És una cosa que a més és molt bona per a ells, perquè se senten ocupats en algo que a més es omple molt i després les dona un benefici també. I de forma tot molt natural. O sigui que la gent recupera més el gust per la biologia, per les coses naturals. És molt bo. Exacte. És molt bo promocionar totes aquestes coses. De fet, bueno, Dani te podrà explicar millor un poc, perquè sí, allà en els horts socials gastem tècniques d'agroecologia i bueno, ell te podrà dir què aportem també tant a l'horta com al poble, no? Sí, perquè és una agricultura biològica, ¿no? A més. Sí, así es. Uno de los requisits per a formar part d'aquest projecte és fer agricultura ecològica. No se poden utilitzar productes químics de síntesi i això repercuteix molt positivament en la salut de tota la família. Exactament, és molt més sa. És que a més els plaguicides, per exemple, i molts productes aixina, químics, estan fent molt de mal, més del que la gent moltes vegades se'n dona compte. Està tot molt artificial i la salut se ressenteix també. És una cosa que, no que sé, s'ha perdut l'agricultura tradicional molt, encara que s'està recuperant en totes aquestes coses, veritat? De fet, abans l'agricultura tradicional era la que no utilitzava tots aquests productes, sí, però ara en aquest moment s'ha convertit això en que l'agricultura tradicional està plena de productes químics que ocasionen molts problemes. La terra se contamina, els aqüífers se contaminen, sí, i nosaltres mateixos estem contaminant. Sí. Bé, pues, si teniu alguna més que comentar sobre les activitats, me'l digueu, si no passem a altra pregunta. Pues, bueno, teníem per així també apuntar que volíem parlar. Molt bé. Ara tenim una campanya en marxa que la veritat que l'acabem de començar i encara la veritat que tenim molta feina per fer, però bueno, estem il·lusionats i estem en ello, que és una campanya de bones pràctiques per a que les persones tinguin un consum de l'energia i de l'aigua en casa molt més sostenible, no només amb el medi ambient, sinó també econòmicament, no? Pues, bueno, es tracta d'uns adhesius que se poden posar tant en les comunitats de veïns com en els centres educatius, en els centres municipals, per a conscienciar a la gent de que és millor pujar per les escales que no per l'ascensor, que no gasten el vàter com a paperera, sinó que perquè això perd molta aigua, que apaguen el monitor, això és molt important i no ho fem pràcticament ningú, apagar el monitor de l'ordinador cada vegada que ens alcem de la cadira, perquè és un consum també important, i bueno, són cosetes així que d'alguna manera pensem que poden millorar el nostre entorn. Sí, la gent té que conscienciar més de com estalviar energia, de com el reciclatge, de tot això. Precisament, també anava a preguntar-te precisament de com si penseu que es deuria promocionar més el reciclatge. Pues sí, la veritat és que tot i que la gent fa esforços per reciclar en casa, és veritat que encara ens falten moltíssims punts de reciclatge per a fer que siga més còmode
i crear l'hàbit també en les persones. De tota manera, moltes vegades, si no fem aquesta reflexió, és més fàcil i més sostenible que reciclem en la nostra casa, en l'espai que tenim, quants menys residus generem. Si tu vas a la carnisseria a comprar unes petxugues, te les posaran en un paper que simplement el dobles i el tires a la bolsa corresponent i no t'ocupa res, mentre que si vas a Mercadona a comprar les petxugues, pues el paquet ja du un percentatge de plàstic molt més gran, no, del que pugues trobar en el comerç local. Ja, els envoltoris és també molt important. Entonces, si consumim ja pensant en aquestes coses, pues tot és més fàcil per a tots i generem menys residus. En realitat és millor si quan menys residus fem, i sobretot si són nocius, encara pitjor. Per exemple, mira, a mi me crida molt l'atenció, que no se diu molt, però, per exemple, el paper d'alumini, per exemple, diuen que pot estar en la naturalesa, no sé si uns 1000 anys o alguna cosa així. És una de les coses que pitjor van per al medi ambient. Però pot ser que sigui l'envoltori pitjor. Sí, de fet, jo dades concretes de quant contamina l'alumini no les conec, però sí que m'has recordat precisament parlant-ho que vàrem fer, no recorde quan exactament, en octubre o en novembre, vàrem fer una campanya a les escoles de Burjassot per a eliminar el paper de plata del bocata de l'almorzar. I el que fèrem va ser una campanya molt xula en el que anava un superheroi a visitar-los a les escoles, que es deia Llum de Plata, i Llum de Plata és com que se destruïx quan existeix paper de plata al seu voltant, i aleshores, poquet a poquet, anàrem fent un taller de portar bocates i tal. Això d'una forma així, com un xoc, és xiquets, ho poden aprendre, veritat? Ja ho crec. Sí. Hi hauria a lo millor que també donar la gent, a vegades heu editat algun follet informatiu, no, de que la gent, perquè la gent recicle més, animar a la gent i dir-li com fer-ho. Perquè també hi ha gent que no se preocupa massa d'això o pensa que tot va al mateix puesto. És que a mi m'han comentat, per exemple, una cosa que jo veig molt, i que no fan cas, moltes vegades. Les dius que això va a un lloc que és a propòsit per a tractar els residus i reciclar-los. Però diuen, no, això són tonteries, estan fent-lo i no val per res, això. Tot va al mateix puesto. Todo no sé què. Comentaris de gent que no entén d'això, que se creu coses, són persones que ignoren totes aquestes coses. Sí, bueno, només hi ha que veure que quan venen a recollir els contenidors pues, se'ls emporten cadascun en un camió i no ho aboquen tot al mateix lloc, per tant... Exactament, clar. I van als llocs que allí és on ho tracten tot, ara només la paraula massa bé, però per a que se puga reciclar. No és que siga una cosa així, hi ha que desenganyar a la gent d'eixa fal·làcia, no? Vale, pues muy bien. I, bueno, també hi ha estudis dels nivells de contaminació ambiental i acústica del poble? Home, sí que n'hi ha estudis. N'hi ha estudis concrets de determinats casos, n'hi ha estacions que medixen la contaminació atmosfèrica al poble i tot això van enviant una sèrie d'informes que se poden veure. I n'hi ha alguns estudis al voltant del soroll que emès al nostre poble la CV35. Sí. Són estudis grossos i que es posen de manifest moltes coses de les que no se donen compte. Estos estudis, estos resultats són públics, ¿vale? Se poden consultar en diferents medios i en l'oficina de sostenibilitat local sempre podem donar-vos la informació a tot el que la vulgui. Sí, clar, perquè
perquè és que també moltes vegades encara és, diguem que no és una urbe molt gran, però Burxassot també té prou tràfic, hi ha llocs amb més soroll, veritat? Entonces sempre és problemàtic pues, en algunes ocasions, no? Sí, a més estem molt prop d'una ciutat molt gran com és Exactament, València, que exactament. això és positiu en alguns Estem aspectes, units però és a ells. molt negatiu a nivell mediambiental, sobretot. Sí, sí. Luego está también la contaminació atmosfèrica, que sempre, encara que no supose que no serà tant com en València, però també influirà també prou en l'ambient del... Home, sí que influï, sí El que tenim, normalment no és molt greu, però sí que n'hi ha picos de determinats contaminants que a vegades pugen més de lo que diurien. Sí, exacte. A veure, tenim l'avantatge de que n'hi ha certa elevació en Burxassot, de que tenim l'horta i l'aire corre. Sí, això és Vale? bon. L'aire des de l'horta sempre fresquet i sempre arrastra els contaminants, sempre que no tallem eixes corrents. Exactament, sí, sí, sí. Molt important que se potencie la horta, les zones verds, tot això també per a això. I que la gent, no sé, me pense jo, conscienciar a la gent per a que utilitzi el cotxe a solers quan és estrictament necessari. Això sí que és complicat. I utilitzen les combustibles lo menys contaminants possible, utilitzen molt la bicicleta si poden, perquè també n'hi ha gent que no pot, desgraciadament, no? Perquè no es troba en condicions d'anar en bicicleta. Però bueno, en el cas de que sí puga, pues és molt important. Burxassot al final és menudet. Val? Seria molt Sí. fàcil canviar els nostres hàbits Sí. de desplaçament, perquè caminant pots arribar a qualsevol puesto i en bicicleta pues, més ràpid encara. Sí, en el fons sí, perquè moltes vegades estan, per exemple, en un lloc que no poden manejar-se, per exemple, perquè hi ha molt de cotxe en aquest moment. I entonces tens que estar esperant a lo millor uns minuts que podries a lo millor en un moment en la bicicleta a plegar abans. Jo Això també arribaria és molt pràctic. des de ma casa al treball, Sí. arriba molt més prop, caminant, molt més ràpid caminant, o Clar. en bicicleta, que buscant Sí, sí. aparcament. Clar, és de veres, a més és això, l'aparcament també és un problema, hi ha moltes coses així, no? Pues sí, jo crec que és qüestió d'això, veritat? Penseu. Bé, pues... es podria fer un major estalvi elèctric en Burxassot? Per exemple, l'allumenat públic, tot això? Sí, sempre se pot seguir estalviant, evidentment. La veritat és que ara mateix podem dir que en aquests 4 anys hem fet molt bon treball en aquest aspecte perquè hem aconseguit ja baixar prou el que és el consum elèctric per l'enllumenat. També hi ha que tindre en compte que el canvi a LED ha sigut positiu perquè consumeix menys i encara estem en aquest procés. Ara mateix encara falta igual un 40 o un 50% d'enllumenat per canviar a LED, però el dia que se canvi ho notarem molt perquè acabarà baixant encara més. Si ara ja anem al voltant de 200 i pico mil euros d'estalvi anuals, pues podem aspirar a molt més. Sí se pot inclús al millor al doble perquè tu has dit que un 40 o un 50% faltaria per canviar. Sí. Però és molt important que això ho impulseu, eh? Sí, el que passa és que, clar, són moltes bombilles en tot el poble LED i se va fent poquet a poquet. Ara, per exemple, els semàfors sí que funcionen tots per LED i n'hi ha que continuar per aconseguir que tot el poble estigui així, perquè se consumeix molt menys de llum. Exactament, sí, molt important. I luego la gent en les seues cases pues tinga també consciència de lo que has comentat un poquet abans, no? Lo de les coses no deixar-les enxufades o el gas d'aigua també, per exemple. Sí. I luego també està, per exemple, que la gent a vegades no se'n dona compte de que té més importància de lo que creuen, deixar-se la televisió encesa o qualsevol altra cosa. Sí, no sobretot, sé, mira, n'hi ha algo que no valorem mai, que són els stand-bys,
Sí. que són pues, els pilotes rojos que s'encenen de qualsevol aparell quan està apagat, però segueix enxufat. És veritat, sí. I això genera un consum sempre. Ara l'any passat, crec que va ser, vam fer una sèrie de tallers que se diuen llars verdes, que el que preteníem era pues, precisament això, no? Tots aquests costums, aquests hàbits que canviant-los pots millorar molt més l'eficiència energètica de ta casa, pues, Sí. intentàvem traslladar-les a través d'aixòs tallers que se diuen llars verdes. Sí, sí. Molt bé. Bueno, pues... també volia comentar-vos de lo que ha passat en Canàries, si voleu donar vostra opinió, de lo del pesquer incendiat, que pareix ser que no sé si s'ha actuat bé. Pues, a veure, jo en aquestes coses la veritat que sempre sóc molt prudent per a opinar perquè considere que no tinc prou formació del tema, no? Però a la llarga me dono compte que sembla ser que les persones que actuen en aquest moment tampoc deuen tindre-la, perquè sempre s'actua tard, mal, Sí, sí, sí. i veig que al cap i a la fi, bueno, en la meva humilde opinió i sense tindre formació professional en este tema, Sí, si hi ja. ha algo que està perdent, si que té una fuga a vora mar, quan més te l'emportes cap al fons, seguirà perdent la fuga i més difícil serà de retornar-lo o de tindre controlat això. No Sí, sé, sí, sí. sincerament, si existeixen uns protocols estrictes en estos temes en el nostre estat, però en cas de que hi hagin o estan erronis o ningú està complint-los, perquè no Sí. crec que siga legal ni moral Sí, sí. que cada cert temps la nostra costa se veig afectada perquè algú ha comès una imprudència. Clar, i últimament s'ha donat molt. Està passant... hi ha moltes coses així. Pareix com si estiguera tot en contra, en certa medida en contra l'ecologia. És com si, no sé, qualsevol dia, pues, qualsevol cosa pot afectar a tot i matar molta gran part de vida, no? Clar, i n'hi ha algo també mar. que no m'ha aconseguit canviar, o l'hem canviat el concepte però per a mal, no? En els últims anys els estats s'han preocupat de que aquell qui contaminara a través de la seva pròpia empresa o de la seva indústria poguera pagar i saldar el deute, com si diguérem, en la societat, no? Ja, en diners. Clar, o sea, pagar la part que... O sea, i se fa així, no? Quina multa tens tu per contaminar? I al final Clar. estem posant un preu a d'això i les empreses ja compten fins i tot en la seva marge de producció, en el seu marge de beneficis, quan contamine, quan me costa contaminar. Clar. I pense que és un error de partida, no? Perquè d'alguna Sí, manera sí, sí. estem donant tales a que si tens diners Sí. pugues contaminar. Quan tens diners, pues pareix que bueno, ja l'has pagat i ja està arreglat. No. Lo que hi ha que fer és evitar-lo i si ocorrís, solucionar-lo Correcte, i fer-li a i que l'empresa... no torni a passar. Que la mateixa empresa no ho faci això i se le sancione seriament i a més de sancionar-le Que tenga que reposar que ja lo no, que hagi fet. exactament, que ja no pugui fer-ho, que la norma se complisca correctament i si no, aquesta empresa té que tindre una espècie, bueno, si fa falta, inclús pena de càrcel per al el culpable. O sigui que no pot ser això d'anar-se en aixina com aquell que diu de rosetes després de pagar. Que ja està tot arreglat. No. Molt ben dit. Bueno, pues ara vos vaig a preguntar un poquet per a saber del Pla General d'Ordenació Urbana de Burjassot. La part, diguem, ecològica, no? Si va afectar positivament a l'ecologia d'ací de Burjassot. Bueno, pues ara Dani afegirà si vol alguna coseta. Jo del que me sent més orgullosa d'este Pla General d'Ordenació Urbana és de l'horta protegida, no? Ara passa a tindre la figura de paisatge protegit i en total són 170.000 metres quadrats que passarem a tindre d'horta protegida al municipi, cosa que no hem tingut mai. I bueno, per a mi pues, ho he de valorar molt positivament. Sí, sí. Bueno, pues vols añadir tu algo, Dani? Bé, no, jo a veure, pense que efectivament això és el principal logro mediambiental que trobem en aquest nou pla general, que és cert que s'ha anat
destruint l'horta de manera contínua, sistemàtica, sempre, sí, i que encara poquet a poquet se va fent, però poquet a poquet també va canviant un poc les tornes i me sembla un gran logro l'haver protegit, que hauria d'haver arribat molt abans, però que arribi ara també és motiu de celebració. Sí, és molt important. Jo crec que ja l'he llegit en un periòdic d'ací de Burjassot i quan el vaig veure jo me donava molt bona impressió. Jo dic, si és aixina, de que entonces és un pla molt ben fet, molt ecològic, perquè diu que se va protegir gran part d'horta, s'ha ampliat més la quantitat, segons diu, i també me pareix que hi ha algo d'un parc fet en la horta o alguna cosa així. Sí, és que no me recordem a saber. De fet, lo que se protegís és la borsa d'horta que n'hi ha en la part d'Horta Nord, colindant en Borbotó, Carpesa, Rocafort, i tot això. Tota aquesta horta queda protegida i se recupera. En l'antic Pla General n'hi havia un tros d'eixa borsa d'horta que estava qualificat com terciari, crec, i que se reverteix aquesta qualificació i torna a ser horta damunt horta protegida. Pues en bona part d'aquest tros, encara que no quede com horta protegida, sí que va una zona enjardinada gran que faria de límit un poc entre el sòl agrícola i el sòl urbà, que esperem que el tractament final que se li dona a això siga sensato, que confiem que sí, i tinguem una zona de connexió horta-ciutat com si meresquem tots. Molt bé. Això és també el nostre, diguem, punt molt verd d'ací de Burjassot i a contornada. És una bona... Jo penso que és una bona acció per a Burjassot i en general per a lo que és l'ecologia. Total, a més la veig molt bé. Crec que l'únic tros gran que tenim propet que serveix a l'hora de sumidero de CO2. Tot això que hem parlat abans de la contaminació atmosfèrica, pues això és l'únic que ens lleva part d'aquesta contaminació de l'aire. Clar, si tot és cement, pues tu fija't, què passaria? El que no pot ser és demanar que no hi hagi, per exemple, contaminació, però al mateix temps fer el que els dona la gana, anar construint i construint sense zones verds, que és el que a vegades, moltes vegades, desgraciadament estan fent. Bueno, pues això lo va molta lo que és la gestió en Burjassot, per a mi penso que té valor. Bueno, i una cosa, hi ha una figuera que diuen que és original d'ací de Burjassot. Sí. Quin és l'origen de la figuera Bordissot? Pues, a veure, el que hem fet ha sigut un estudi que ens ha ajudat un biòleg que es diu Rafa Gozalvo, que va tindre una beca en l'Ajuntament i res, i ell voluntàriament ha fet un estudi que demostra que n'hi ha una varietat local que es diu Figuera Burjassot, que en el temps s'havia perdut així al terme perquè ell ha estat analitzant, estudiant diverses figueres que n'hi ha al terme que se pensàvem que eren figueres Burjassot i al remat no ho són, però és veritat que per contra hem aconseguit localitzar quina és la figuera Burjassot i reintroduir-la en el terme, no només en espais públics, en parcs i jardins, sinó també en cases de particulars als que qualsevol que vulgui tindre una figuera Burjassot pot passar per l'oficina de sostenibilitat i l'anem apuntant, i en el moment en què tenim més queixos anem atenent les demandes per a que entre tots i totes aconseguim que la figuera Burjassot torni a ser d'este poble. Això és una cosa també molt bonica. És una recuperació d'un arbre típic d'ací, que jo la veritat és que no ho sabia, però no fa molt que m'he enterat, per exemple per Mare Cruz, també de sostenibilitat, que no ho decía. Bueno, pues entonces, si voleu añadir algo més rapidet, i si no, pues ja en això ja acabem la entrevista.
Pues no res, com s'hem quedat parlant de la Figuera, només dir que això és un pla de reintroducció que encara està en marxa, que ja en planta moltes i que tenim intenció de continuar treballant en això. Plantarem més i donarem més per tot el que vulgui contribuir a la dispersió d'aquesta varietat, Sí, pues sí. puga fer-ho. El veig una cosa molt bonica per a Burjassot també, de recuperar un arbre que és d'ací, l'origen d'ací, i bueno, i que és algo ecològic també. Bé, pues, gràcies per vindre al programa i ja sabeu que podeu tornar quan vulgueu. Gràcies a tu, moltes gràcies. Moltes De gràcies. res. I abans d'acomiadar-se de tots vosaltres, voldria donar suport, i suposo que tots estem així, a la tragèdia pel terratrèmol del Nepal. És vital que en situacions tan urgents ajudem tot el que puguem a les víctimes. Esperem que la solidaritat internacional siga màxima. Hem participat en Natura, control tècnic, Maria Llopis i Maria Sisamón. Guió, direcció i presentació, Adelina Hernández. Convidats, Juna Arias, regidora de Medi Ambient de Burjassot, i Dani, de l'Oficina de Sostenibilitat. Es podeu escoltar en redifusió els diumenges a les 6 de la vesprada. Feliç setmana a tots! Que todo es un ciclo, la tierra, el cielo y de nuevo aquí. Como el agua del mar a las nubes va, llueve el agua y vuelta a empezar. Oye, grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. No se trata de romper